Pues sí, hem de començar pels inicis. Jo diria que a mi em va arribar com de retruc, perquè jo en aquell moment no estava gaire en els grups, només amb el grup de dones, el grup on està l'Anita i la Lola, sí que estava una miqueta més de referent, però va arribar com jo passava pels grups, veien que la gent feien coses, però no estava com molt implicada. Però sí que en els moments en què vam trobar-nos, que va haver un parell de moments, crec recordar, en què es trobava gent de tots els projectes que havien estat fent arpilleres, dels quatre grups diferents, aquí ja vaig veure que hi havia com molta energia en això de les arpilleres, no? Molta força, perquè les mateixes dones es sorprenien, no?, d'escoltar històries d'algunes que s'assemblaven a les seves, no?, o de l'interès que suscitava que una expliqués com era la tradició del seu poble i l'altra la del seu país. O sigui, que ja vaig veure que ja hi havia com facilitat d'interreglar. Quan vam inaugurar l'exposició hi va venir moltíssima gent i després aquesta exposició va anar al Palau Robert i va estar a l'Ajuntament de Badalona i tal, aquí ja vaig veure que, bueno, que la gent al·lucinava, no?, amb el que havia allà cosit i després amb les intervencions de la gent, no? Perquè sempre, doncs, quan feien la presentació, doncs, parlava una, parlava l'altra, no? I era com si ho haguessin fet tota la vida, no? Aquest sentit d'apoderament que deies, hosti, no? Després d'haver fet això, la gent se sent forta, no? Però sí que és cert que com estaven explicant una cosa que per elles havia estat molt significativa, doncs donaven el pas i tiraven endavant, no? I aquí ja realment van veure que això de les arpilleres tenia molta força per les dones d'un barri com el nostre, no? Que normalment no surten gaire, no tenen gaire possibilitats d'explicar el que pensen o el que senten i no se senten gaire escoltades en general, ni de vegades ni per la família, però ni molt menys en el barri o a nivells més grans, no? O sigui, jo, el tema de les arpilleres de Sant Roc, sempre diem que les xilenes tenen de fons les muntanyes, el sol, i les arpilleres de Sant Roc moltes tenen els edificis, el sol, les antenes, no? Perquè clar, és la nostra realitat, no?